Uns 200 veïns del front marítim es van manifestar davant l'hotel Barceló Atenea Mar. Denuncien el que consideren irregularitats que s'han comès en la construcció d'aquest hotel. Una d'aquestes irregularitats, segons els veïns, l'ha comès la promotora, que ha sobrepassat el límit d'alçada que permet el peri del front marítim amb la construcció d'una barana al cos annex a la torre principal de l'hotel. Això ha provocat que alguns veïns hagin perdut les vistes al mar que tenien i la seva intimitat. Per altra banda, a la part superior d'aquesta construcció s'ha habilitat una terrassa que no es preveia en el projecte inicial que es va aprovar. A mí personalmente estoy justo en un tercero, justo en la esquina, que estoy como a unos 5 metros de lo que es la terraza actualmente. Entonces, yo ya no puedo salir a la terraza porque los tengo a 5 metros. Si hay personas que se asoman a la barandilla tomando copas, hablando fuerte, con el crío pequeño por allí, pues mal. Y luego aparte la intimidad que hemos perdido, que desde luego, ni siquiera desde el salón puedo pasearme tranquila por casa porque si hay alguien en la terraza, desde luego estamos como para darnos la mano. L'Ajuntament, per la seva banda, afirma que s'està fent un dictamen per saber si són o no legalitzables els elements posats a la terrassa. Primer, veient la barana i tal com l'han deixat, es veu clarament que no és una coberta d'ús tècnic i bàsicament doncs, la gent de l'hotel doncs, ens ha confirmat que volen fer-ho servir com a solàrium i l'Ajuntament ens ha dit que no donaran llicència perquè hi hagi un bar a sobre mateix de la terrassa, però evidentment si surt algú, els turistes surten amb copes i les van des de baix cap a fora a prendre copes, prendre sol i tot això, doncs, això no ho podrien impedir. No? La promotora de l'hotel Bonanova d'Espais assegura complir la normativa vigent, tenir tots els permisos i la documentació en regla per poder realitzar l'activitat hotelera. La directiva de l'hotel, que no és la propietària de l'edifici, ha assegurat que tot és legal i que no tenen intenció de fer cap activitat a la terrassa. No obstant això, els veïns han anunciat que continuaran amb les protestes fins que no se'ls doni una solució.